La dotzena edició dels Premis ARC, Associació de Representants, Promotors i Mànagers de Catalunya, ha distingit aquest passat dilluns els millors directes del 2014 a l'escena musical catalana, en un ampli ventall de categories, gires en auditoris, festes majors, gires en sales o festivals, entre altres, així com les millors sales, teatres, programacions i mitjans de comunicació de divulgació de la música del país guany, el nombre de categories ha crescut fins a 17 per la incorporació de les guardons a la millor gira per a públic familiar o infantil, que ha estat per Macedònia, i la millor gira per festivals que s'han d'un Mishima. Els altres premiats en les categories habituals de gires han estat Xe Sudaka, millor gira internacional, The Excitements, millor gira per sales de Catalunya, Love of Lesbian, millor gira per teatres i auditoris catalans, Charango, millor gira per festes majors de temes propis, Hotel Cochambre, millor gira per festes majors de grup de versions o tribut, i Aquarium, millor gira per festes majors de grups de ball. Pel que fa als Premis Generals, el Teatre Cursal de Manresa ha rebut el guardó la millor programació musical de teatre o auditori, la Sala La Mirona, de Sal, el Premi a la millor programació de sala de concerts, Rock Sound, per la millor programació d'espai musical, les Festes de Sant Narcís de Girona, per la millor programació de festa major, el Guitar Festival Barcelona, Premi Millor Cicle de Música o Festival, i els Matins de Teatre, 3 com a millor mitjà de comunicació o programa musical. A més, la revista Rock Deluxe ha rebut el reconeixement express del jurat. La gala ha estat conduïda pels periodistes Toni Puntí i Júlia Bertran i ha comptat amb actuacions d'artistes com Love of Lesbian, Els Amics de les Arts, Joan Dausà i Oques Grasses. En el tram final de la cerimònia s'ha lliurat el Premi Trajectòria Professional al periodista Àngel Casas, actual director de BTV i Barcelona FM, i dedicat històricament al periodisme musical. Àngel Casas ha confessat que rebre un guardó per la seva vinculació amb la música és el que més l'emociona, malgrat que faci ja molts anys que no es dedica estrictament a aquest periodisme. Jo fa 47 anys que em dedico a aquest ofici de periodista i ara plego, eh? no us preocupeu, vull dir, d'aquí 12 dies o 15 dies ja ho deixo. Però porto 47 anys i dels quals 16 em vaig dedicar intensa i exclusivament a la música. Però després, la resta, no he abandonat la música i la majoria de programes que he fet a televisió he procurat que la música en viu i fos present. De la seva banda, el president de l'associació ARC, Jordi Gratacós, ha reivindicat que es posi atenció en la música, l'art més important i necessari de la comunicació universal. La música és l'art més important i necessari de la comunicació universal i cal posar-la en valor, projectar-li el focus de colors i connectar els amplificadors. Així doncs, aquests premis són un senzill reflexe de l'actualitat i, com sempre, mai plou a gust de tothom. Gratacó s'ha estalviat el to a mar, que, segons ha reconegut, havia emprat les dues darreres edicions per reivindicar el sector i criticar, per exemple, l'augment de l'IVA cultural. Tot i això, no s'ha estat de recordar com es canyen la feixuga, paperassa burocràtica i la pressió fiscal. Oques Grasses han fet la cançó de Nadal de Televisió de Catalunya i Catalunya Ràdio. El dia 23 de desembre, Oques Grasses tanquen amb èxit rotund a Barcelona una llarga gira de més de 90 concerts pels països catalans amb l'espectacle únic i irrepetible el dia de l'esperit xai. El grup d'Osona firma la cançó Així és el teu Nadal, la cançó de Nadal de Televisió de Catalunya i Catalunya Ràdio, que s'estrena dilluns vinent. A més, Oques Gràcies ha estat considerat el grup revelació als Premis en 2014 i dilluns opta el Premi ARC a millor gira per festes majors de temes propis. Els inventors, els surrealistes i divertits vídeos campestres sumen a YouTube gairebé un milió i mig de reproduccions. El seu segon disc, digue com vulguis, ha estat descarregat més de 10.000 vegades a través del seu web. L'any 1970 es creava una nova delegació d'Òmnium Cultural a la comarca d'Osona. Un grup de persones iniciava una incansable tasca per defensar i promoure la llengua, la cultura i, en definitiva, el país. A dia d'avui, el seu llegat es manté i continua aquesta inesgotable feina per vertebrar la societat civil catalana. Des de la històrica xifra de mil socis aconseguits mig any després del 10J, mobilització en resposta a la sentència del Tribunal Constitucional a l'Estatut, a principis del 2011, avui podem dir i celebrar que amb només 3 anys la seu d'Òmnium Mosona ha traspassat la més que considerable xifra dels 2.000 socis. Estem molt contents d'haver-ho pogut fer avui, que coincideix amb els 5 anys del 13D, i a més a més que havíem quedat amb tota la gent de la campanya Ara és l'Hora, la gent de l'Assemblea i d'Òmnium, per celebrar la campanya i l'èxit del 9N. Per aquest motiu, el proper dimecres, 17 de desembre, es farà un breu acte simbòlic per homenatjar tota la massa social de l'entitat. Els socis seran els principals protagonistes d'una vetllada que també comptarà amb la presència de la presidenta d'Òmnium Cultural, Muriel Casals, i tots els expresidents de la delegació osonenca. Tothom que hi estigui interessat pot acostar-se a l'Ateneula Central, plaça Vicenç Albert Ballester, de Vic, a partir de les 8 de la tarda. El Mercat de Música Viva de Vic reivindica amb el nou cartell la tasca de punt de trobada entre artistes i sector musical. Els dissenyadors Xavier Esclusa i Núria Vilardell signen una imatge per la 27a edició del certamen que mostra com una nota de música es transforma literalment en creadora de vida, en forma d'espermatozoide, així com en l'altaveu que vehicula la música envers el públic. D'aquesta manera, el Mercat es reivindica com l'inici de futurs projectes artístics que s'escampen i prenen vida arreu. Des d'aquest dilluns i fins al 31 de març, es podran presentar les propostes musicals que vulguin integrar el cartell del Mercat de la Música Viva de Vic 2015, que se celebrarà del 17 al 20 de setembre. Seguint la tònica d'altres anys, s'espera seleccionar finalment una seixantena de propostes d'entre totes les que es rebin. La programació musical s'estructurarà en la programació de l'MB Lab, pensada pels professionals, amb l'objectiu de promoure la contractació que es concentra als escenaris de l'Atlàntida de Vic i el Jazz Cava, i la del Festival del Mercat de la Música Viva de Vic. Pel públic general, amb un esperit més lúdic i festiu que s'ubica a la plaça Major i al Sucre. Serà la direcció artística, liderada per Marc Lloret, qui decidirà en quin tipus de programació programació, les diferents propostes escollides encaixaran millor. Com ja és habitual, es poden presentar propostes a tots els estils i gèneres musicals, a excepció de la música clàssica. D'entre totes les propostes rebudes, es prioritzaran les estrenes d'espectacle o de disc nou i es valorarà la identitat pròpia, el risc artístic i la trajectòria de l'artista o de la banda, així com la solidesa de l'empresa de management i el seu potencial de venda, viabilitat econòmica i tècnica. La setmana passada es va fer la signatura oficial en matèria de comerç entre la Diputació de Barcelona, l'Ajuntament de Vic i l'associació Vic Comerç, que es concreta amb el finançament de 15.000 euros amb l'objectiu d'impulsar noves accions comercials. La signatura protocolària va comptar amb la presència del diputat de comerç de la Diputació de Barcelona, Jordi Sobirana, la primera tinenta d'alcalde i regidora de comerç, Anna R., i el president de Vic Comerç, Pere Trasserra. Aquest acord s'emmarca dins el procés que la ciutat de Vic ha engegat en aquests dos darrers anys, que es basa en sumar esforços per a les activitats de dinamització de la ciutat des del comerç de proximitat, a partir de la creació d'una única associació comercial que aglutina les xarxes comercials de la ciutat. Ara, amb la nova realitat del nou i únic ENS associatiu de la ciutat, Vic Comerç, les administracions responen i donen suport en aquests moments inicials. Ho ha fet el Consorci de Comerç, Artesania i Moda de la Generalitat de Catalunya, també a través d'un conveni. Ho ha fet la regidora de Comerç de l'Ajuntament de Vic aportant més recursos econòmics per aquest 2014 i ara ho fa per primer cop l'àrea de Comerç de la Diputació de Barcelona amb un primer conveni que implica l'aportació de 15.000 euros per contribuir i donar suport a accions de dinamització comercial a Vic. Per l'aposta pels mecanismes clàssics del cinema de gènere, tractats amb serietat i sentit a la imatge, prenem el curt Hermano Perro de Victor Quintero. Uh! El, el mallauany Victor Quintero ha guanyat el primer premi del Festival Julius 2014 amb el curt Hermano Perro. Quintero ja va guanyar el festival l'any passat amb un triple premi pel seu curt, Root. Aquest dissabte es va celebrar l'espai ETC de Vic, la cluenda del Festival Julius amb el lliurament de premis als millors curs. El jurat, format per Liliana Torres, Jordi Sánchez Navarro, Tomàs Fernández, Valentí, Marta Armengou i José Miguel Rodríguez, varen decidir que l'obra Hermano Perro de Víctor Quintero era la mereixedora del Gran Premi Julius Ciutat de Vic, el millor curtmetratge dotat amb 1.000 euros. Bàsicament tot el motiu de fer la pel·lícula, bé, tractar el tema del western, però des d'una de perspectiva, en un homenatge, com he dit abans, una carta d'amor cap a un dels directors que més m'ha influenciat i sempre m'ha donat com energia, no?, a l'hora de, de ficar-te darrere de la càmera, que és en Sant Pekin Pack. Aquest tema era John Ford aquest any, de Julius, però jo sempre he cregut, és una teoria meva personal, però he cregut que Pekin Pack no hagués assistit sense en John Ford. Crec que es van retroalimentar al moment d'un atac de l'època i la carrera d'en de, de Pec Impact. Pack. Hi ha gent que potser ho troba com una, una pega, no? això de que hi hagi un tema, però jo sempre una cosa que m'ha motivat moltíssim i que fa especial el, el festival. Crec que, que et fiquen un tema en concret, et fa esprimer una mica el cervell i, i, i realment donar el, millor de tu mateix. No? El bisbe, el segon premi del festival, va ser pel curt El petit gran cowboy, de Sergi Blanc i Eva Duran. Jacob Valltramunt va estar el guanyador del premi Jaume Esteve a la millor interpretació pel seu paper a dos curts, Diango i Hermano Perro, també guanyadora del millor curt. El jurat va valorar la diversitat de registres demostrada a Diango, un paper amb força diàleg, i Hermano Perla un paper resolt a base d'actuació física. És molt gratificant. Jo en tenia de sobres el, el, a sentar-me aquí, a l'ETC, més a més, que, que és un lloc que jo he crescut com a persona i com a actor. Tenia de sobres a sentar-me aquí, veure els cursos on he participat i els altres, però a sobre doncs, de que, bueno, que es reconeguin una mica el treball és, és fantàstic. No? Per tant, moltes gràcies a l'organització, moltes gràcies al jurat, i, i agrair també doncs, a la gent que, que ha comptat amb mi no? per treballar amb mi, com és el Víctor Quintero i a tot, el, a tot el seu equip. El Premi Orson Welles per la qualitat tècnica, dotat amb 400 euros, va estar per Guaxaki i el Chico de las Manos Mojadas, Déric Monteagudo i Oriol Peñalver, per una curada plàstica visual de les seves imatges i la seva força onírica. El Premi Pitet de Bava, que atorga el públic amb el seu vot, van a parar el treball entre cella i cella, de Bruna Dinarès. És un, és un honor que, sí, bueno, justament que sigui el premi del públic, és com... Bueno, és, és una cosa molt, molt maca que té el Julius, no? que és aquesta participació i aquesta proximitat amb, amb la gent, no sé. Bueno, és la primera cosa que podem ensenyar eh, a tota la gran pantalla, al públic, eh, de Pell de Parpella. Que Pell de Parpella som un grup de gent que fa un temps que ens trobem i que, que entre tot un equip fem tot el projecte. I aquesta vegada sí que, per molt que sortís el meu nom, és una cosa que ha fet tot un, tot un grup de gent. El jurat del Premi Miquel Porter i Moix del Cineclubs va anar a la Porta del Desert, de Josep Caller per l'atreviment a l'hora de traslladar el món de John Ford a un format d'animació tradicional. Pel que fa al premi, cert o no cert, el millor cartell amb una atribució de 400 euros, el jurat va premiar a Humphrey, de Marcelí Gutiérrez, i a Entre Sella i Sella, de Jordi Farrés i Pau Franc. Doncs la veritat és que he estat gratament sorpresa, no per la quantitat i varietat de, de curs que també, sinó per dos descobriments que he fet. Un, que hi ha una sèrie de curtmetragistes, de participants que participen any rere any i que quasi que tenen una trajectòria de Julius, no? I de fet s'han fet bromes a la gala, no?, d'això. I això és, aquesta fidelitat és molt emotiva, en realitat. I l'altra cosa és que quan veus els curts, el sentit de l'humor, la gent com disfruta fent el curtmetratge, es transmet moltíssim. I això és una cosa que altres festivals de format potser més professional no ho pots veure, no? I aquí sí veus com la gent està disfrutant mentre treballa. D'altra banda, durant la clausura del Julius, també es va donar a conèixer els premis del tercer concurs d'Espots per la no violència de gènere, organitzat per Vic Dones, Sait, Osona i el Consell Comarcal. És la primera vegada que aquest premi s'atorga dins el Julius, aprofitant la seva estructura i el fet que siguin un concurs d'obres audiovisuals de format curt. El jurat, format per Belén Herrero, Montse Casas, Bet Pol, Assumpte Munts i Quim Cruzelles, van otorgar el Premi al millor contingut no sexista Actua, de Víctor Quintero, i el Premi a la creativitat audiovisual a les 9 i 5, Ante Meridiem, d'Albert Sallós i Sergi Lladó. Violència de gènere és un tema difícil, un tema que no el sabíem com encarar. Al final hem optat doncs, per reflexionar reflexar una realitat que està passant, com veureu en l'anunci, que és una parella de joves que es discuteixen pel WhatsApp i la cosa pot arribar a anar més. Com ja és tradició, es va aprofitar la gala de Cluenda del Julius 2014 per anunciar el tema en què caldrà inspirar els treballs del Julius 2015. El tema en qüestió és la novel·la de Virginia Woolf, Orlando. El Club Pativic va aconseguir aquest passat cap de setmana recollir més de 1.000 euros per la Marató de TV3, que, com sabeu, en guany s'ha dedicat a les malalties del cor. Un festival de patinatge i un festival benèfic aquest diumenge amb zumba, patinatge artístic i moltes altres disciplines van fer possible que es poguessin recollir tots aquests calarons. La gran festa del diumenge va començar amb una exhibició de les alumnes de ballet i jazz infantil alumnes d'entre 3 i 5 anys que, acompanyades de la seva monitora, la Tània, van posar un toc molt bonic i molt lluit a aquesta festa. Tot seguit va actuar el grup de Zumba infantil dirigit per la monitora Alín. La Tània va tornar a la pista amb els seus alumnes de ballet i jazz infantil, però en aquesta ocasió amb el grup de 5 a 12 anys. Una de les noves disciplines que s'han incorporat a les classes dirigides del Pativic és el Combat. La monitora, la Laura i unes quantes alumnes van fer una demostració. Després va ser el torn de les alumnes de Zumba Steps amb la Lin. Van fer tres coreografies molt originals. Una altra nova disciplina que s'ha incorporat recentment de la mà de la Laura és el PAM. La Lin també s'hi va voler sumar. I amb unes quantes alumnes més ens van demostrar com tonificar el cos a través del PAM. L'actuació més multitudinària va ser la de les alumnes de Zumba. Cançons de moda i ritmes trepidants van ser interpretades per les alumnes amb molta destresa, per cert. Ja a la recta final de l'espectacle es van unir les alumnes de Zumba Steps i les de Zumba. I per acabar es va interpretar el bailando d'Enrique Iglesias amb totes les participants a la pista. A aquest espectacle s'hi va afegir el sorteig d'una panera i una bona xocolatada per recuperar forces. Felicitats al Club Pativic per aquesta iniciativa que, com dèiem, ha aconseguit una mica més de 1.000 euros per la Marató de TV3. El Patibic aquest cap de setmana va golejar per 3 a 8 la pista de l'actual campió de la Lliga de Portugal, el Balongo. Amb els últims resultats obtinguts, l'equip de Ferran Pujalta il·lusiona en tots els àmbits del Club pativic. Després de quatre jornades a la i després de visitar les pistes de dos dels equips més potents a nivell continental, com són el Balongo i el Bregatze, l'equip vigatà segueix invicta amb lideratge compartit amb el Bregatze i amb la classificació aconseguida pels quarts de final, i tot i això a dues jornades del final. A manca del viatge a la pista del GNB i del darrer partit a l'Olímpic davant del Bregatze, sembla clar que la primera posició del grup es decidirà en aquest darrer partit a l'Olímpic contra els italians. En el creuament de quarts de final, Forte di Marmi o Liceo esperen el Vic, tot i que després de la victòria dels italians sobre els gallecs, en aquesta jornada, per 11 a 6, Sembla que seran els italians de Pedrito Gil els que acabaran com a primers del seu grup. El marcador encara no havia arribat al minut 10 quan Mia Ordeig aprofitava una assistència de Titi Roca per situar un contundent 0-3 a l'electrònic. El club ativic s'estava mostrant com intractable a Portugal. Abans de la mitja part, Araujo feia pujar l'1 a 3. Va ser l'únic moment en el qual els seguidors locals van tenir un moment d'optimisme dins el partit. Però en la segona part, la superioritat bigatana va ser fins i tot més gran que en els primers 25 minuts. El Patí Vic va llegir a la perfecció aquests condicionants i va arribar al partit amb una golejada històrica, 3 a 8, a la pista de l'actual campió de la Lliga Portuguesa. Pel que fa al club Patí Matlleu, els seus resultats semblen que comencen a millorar. El Matlleu va empatar a 5 davant del Vilafranca, un partit molt lluitat i obert fins l'últim segon. El debut de Quim López a la banqueta va deixar bones sensacions, sobretot perquè el Matlleu va saber sobreposar-se a la pressió dels últims minuts. A les prims avançava el Matlleu al minut 12 després d'una gran jugada individual. El Vilafranca, però, va reaccionar i va aconseguir anar al descans amb un 1-2 a favor. A la segona part, els equips van reaccionar. Un gol de Lluís Teixidor va ser l'espòs ràpidament per un penal molt polèmic, que va transformar el que Salves i va tornar a deixar per davant els visitants. En l'últim quart d'hora, el Matlleu es va posar davant 4 a 3, amb gols de Julià i Prims, a falta de 10 minuts. Però els de Vilafranca van tornar a empatar amb un xut llunyà de Vázquez. Tot semblava sentenciat amb un clar empat fins que Galant va marcar el 4 a 5 a un minut pel final. El sentiment de decepció es començava a propagar per tot el pavelló, fins que Jaume Ferrés va fer la desena falta i va aconseguir marcar i deixar el partit en taules. Un empat que permet al Matlleu tornar a sumar i deixar bones sensacions de cara al derbi d'aquest cap de setmana a Sant Ipó. Finalment, pel que fa a Doquei el Voltregà va treure un empat a la complicada pista del Cerceda. Els jugadors de Ricard Ares es varen endur un punt amb un partit molt igualat i que qualsevol dels dos podria haver guanyat. L'empat, però, no va arribar fins al minut 47 de la mà del Sant Hipòlit quan només quedaven 3 minuts pel final, un partit en el qual des del principi va estar molt obert amb ocasions clares a les dues porteries. L'ocasió més clara la va tenir Tirso Gómez, que va estavellar la pilota al pal. Abans del descans, al minut 19, Faritza marcava la porteria de Roger Torelló. A la segona part, els blancs i blaus varen mereixer molt més amb grans ocasions que Willy Domínguez va saber defensar i amb dues boles al pal. Quan quedaven 3 minuts pel final, un contraatac ràpid D'Armangol assistia a Àlex Rodríguez, que no fallava davant de la porteria. Un partit molt disputat que, per manca de punteria davant del gol, el Voltregà no se'l va endur amb una victòria. El Parc Zoològic de Barcelona va tornar a ser dissabte l'escenari de la campanya de sensibilització Posa't la gorra, organitzada per la FANOC, per a infants amb càncer i les seves famílies. L'acte va ser tirat endavant per l'Associació de Nens amb Càncer, formada per familiars i persones properes a infants afectats per aquesta malaltia, amb l'objectiu de buscar solucions al conjunt de trastorns que envolten el càncer infantil i donar suport a les seves famílies. La gorra, com a símbol de la campanya, amb un cost de 6 euros, permetia l'entrada gratuïta als infants i adultes adolescents de 3 a 17 anys i el 50% de descompte en les entrades dels adults. Els diners recollits aniran destinats a millorar la qualitat de vida dels nens i nenes malalts de càncer, millorant les seves condicions a l'hospital, donant suport psicosocial i contribuint al manteniment de la casa del Xuclis, una casa d'acollida per a les famílies que s'han de desplaçar de les seves localitats per rebre tractament a Barcelona, situada al recinte Mundet, en un terreny cedit per la Diputació de Barcelona. La casa es diu del Xuclis perquè Xucli, els mals rajos dels nens i les seves famílies. La festa dels Posa't la Gorra va comptar també amb la presència de l'Agència Catalana del Consum, que en el seu estant al costat de la dama del paraigües, el Zuó, conscienciava els nens sobre el consum responsable. A part del tema aquest doncs, de la solidaritat, etc que doncs, són conceptes que van eh, units al de consum responsable, el que aprofitem també doncs, és per eh, també introduir-hi aquells conceptes bàsics de consum i que des de petits hem de tenir tots com a consumidors, eh? Doncs, per exemple, el tema de eh, que si tenim eh, el, el tiquet tenim la garantia i doncs, aquí als nens se'ls dona doncs, una, una fitxa que han d'omplir i aquesta fitxa que l'han de guardar perquè és la que després els hi permet passar a dintre que doncs, els pinten una mica la cara i també és una forma d'ensenyar-los la importància de conservar en aquest cas aquest paper, el justificant eh, de l'activitat que, que han fet perquè doncs, així eh, els hi quedi eh, aquest concepte important que és el tema de la garantia. Eh? La Quixalla dibuixava i pintava motius relacionats amb aquest tema i, posteriorment, accedia a l'interior de l'estant on se'ls pintava la cara per participar a la festa. L'Agència Catalana del Consum fa anys que col·labora amb l'associació Afanoc en la seva lluita contra el càncer infantil. La festa aquesta que estem avui aquí posa en la gorra que està organitzada per l'associació de de nens mal, de familiars de nens malalts de càncer. Doncs ja fa uns anys que es va adreçar a nosaltres aquesta associació i com tants altres esdeveniments en els que intentem participar, en els que doncs, es congrega molta gent, moltes famílies amb nens, doncs el que fem aquí avui és eh, sí. tenir un dels nostres tallers perquè doncs, els nens i les seves famílies s'acostin i concretament en aquest taller el que tractem amb aquests nens doncs és el tema del consum responsable. El Posa't la gorra va cloure amb la lectura d'un manifest per part de tres nens que han patit el càncer. De l'escenari, les diferents autoritats encapçalades per la consellera de Benestar Social i Família, Neus Monter, i pel diputat de Benestar Social, Salut Pública i Consum de la Diputació, el navassenc Josep Oliva. La comèdia de William Shakespeare al Teatre Nacional de Catalunya. Estem parlant del somni d'una nit d'estiu, un clàssic que tracta l'amor, el sexe, la família i el desig a través de la història de quatre enamorats. Tot succeeix en torn a una nit màgica en l'interior d'un bosc. Tota la ciutat d'Atenes de festa, excepte pels dos protagonistes, condemnats a separar-se. La versió teatral més eròtica de Shakespeare. El somni d'una nit d'estiu al Teatre Nacional.